Benvinguts i benvingudes a la presentació de la temporada 2020-2021 de l'Embol Sant Joan d'Espí. Aquest any és una presentació diferent, en format digital, degut al Covid-19, que és el nostre gran rival. Un club amb molta història, fundat el 1958. Actualment som 30 equips, 12 femenins, 18 masculins, un total de 390 membres. Els dos equips punta de llança, el sènior masculí A jugant a Primera Nacional i el sènior femení A jugant a Divisió de Plata. I ara sí, comencem a presentar a tota la plantilla. 40 per 20, patrocinador principal de la categoria juvenil. Arrenquem amb la categoria juvenil, amb el femení B. Alba Márquez, Alicia Naval, Ariane Martínez, Claudia Mielgo, Desiree Aguilar, Emma Álvarez. Lídia Roca, Maria Faz, Mariona Saurí, Natalia Cobo, Nerea Tejero, Yolanda Busquet, Ferran Urgell, Lídia Alcaide. Passem ara amb el juvenil femení A. Aina València, Alba San Nicolás, Anna Jurado, Anna Tortes, Ariadna Meca, Ariadna Montesinos, Belén Jiménez, Blanca Unanue, Cristina Tortes. Duna Sierra, Irene Sánchez, Irene Sánchez, Julia Lucas, Marta Moreno, Paula Navarro, y el cuerpo técnico está formado por Ana María Pérez, Claudia Muñoz y Miguel Montesinos. Seguim avançant i fem amb el juvenil masculí B. Àlex Viescas, Àlex Segarra, Arnau Vela, Biel Ferrer, Carlos Aguilar, David Fernández, Enrique Hernández, Adual Fernández. Guillem Guifreu, Jan Pérez, Javier Covacho, Marc López, Mario Arjona, Mario Gascón, Paul Altozano, en el equipo técnico Pedro Covacho y José Herrero. Hem parlat amb alguns membres del juvenil masculí B per preguntar-los quins són els seus objectius de cara a aquesta temporada 2020-2021. Doncs, sobretot passar-m'ho bé, no? O sigui, vale que és un esport competitiu que hem de guanyar, però sempre estar jugant amb els teus amics, doncs això és passar-m'ho bé i si guanyem, doncs millor. Tanquem la categoria juvenil amb el masculí A. Arnau García, Arnau Martínez, Daniel Ulona, Daniel Rey, David Alférez, David Contijoc, Guillem Sumaya, Iván Gómez, Marc Buigas, Pau Mas, Roger Serralta, Sergi Mas, Toni Esteve, Víctor Romero, com a cos tècnic Antoni Esteve, Cisco Campos i Daniel Gómez. 40 per 20, patrocinador principal de la categoria juvenil
I aquí teniu tots els patrocinadors del club. Gràcies per confiar un any més amb nosaltres. I fins aquí la presentació de la categoria juvenil. Ara us deixem amb les paraules del nostre president Paco Barrena i del vicepresident i tresorer José Antonio Pérez. Que tingueu una bona temporada 2020-2021. Hola a tothom. Aquesta temporada és molt especial i tenim un contrincant molt dur que no s'han trobat en altres temporades. M'estic referint al Madrid Covid-19. Per aquest motiu, la Junta Directiva i jo mateix volem agrair a totes les famílies, jugadors, entrenadors, delegats i el seu esforç i dedicació. Entre tots el guanyarem. Tenim com a objectiu bàsic mantenir els valors esportius i socials, així com donar la major qualitat a totes les activitats i persones que formen part de la gran família de l'handbol Sant Joan d'Espí. Visca l'handbol Sant Joan d'Espí. Volem agrair tot el suport que hem rebut de tota la gran família de l'handbol Sant Joan d'Espí. Això ens dona forces per estar molt preparats. Ara, en aquest moment, cal ser prudents. Cal cuidar-se i aviat podrem gaudir del nostre esport. Salut i molt handbol!